Hola, em dic Jordi José, sóc catedràtic de física a la Universitat Politècnica de Catalunya I ens trobem a l'Escola Industrial de Barcelona. Bé, jo faig recerca en astrofísica, concretament estudio simulacions per ordinador de com exploten diferents tipus d'estrelles I com en aquestes explosions es genera el tipus d'elements químics que trobem a la natura. Bàsicament el que hem descobert recentment és precisament quin és el mecanisme que fa possible la gènesi d'alguns d'aquests elements amb les anomenades explosions de noves, utilitzant per primera vegada recursos de molt alt nivell a nivell computacional per fer una simulació en tres dimensions que per fer una mica idea de quant temps requereix amb un superordinador una simulació com aquesta es necessita de l'ordre de 150.000 hores de càlcul. Els fenòmens de barreja que tenen lloc en les explosions de nova són fenòmens purament tridimensionals. Fins que no hem disposat de superordinadors capaços de, diguem, donar la potència de càlcul necessària per fer el càlcul en 3D, no ha estat possible realment esbrinar quin és el veritable mecanisme de barreja en aquest tipus d'explosions estel·lars. L'accés als recursos informàtics d'alt nivell bàsicament passen pel Centre de Supercomputació de Barcelona, el BSC, disposa d'accés al superordinador Marenostrum, que té més de 10.000 processadors I, per tant, doncs, permet dividir la feina. Tenen aplicació pràctica en el nostre entorn, en particular les tomografies que un es fa quan va al metge per intentar detectar cèl·lules canceroses o tumors, doncs es basen en els mateixos mecanismes que avui dia intentem estudiar en les explosions de noves. En el domini en el qual hem vingut treballant, les explosions termonuclears de noves, el grup de l'UPC, conjuntament amb investigadors de l'Institut de Ciències de l'Espai, és punter a nivell mundial. Bàsicament, només hi ha tres grups que realitzen actualment simulacions d'aquest calibre, un grup a Israel, un grup a Arizona I el grup de l'UPC. Fins ara, diguem, en el domini que hem treballat nosaltres, en les explosions de nova, no s'havia realitzat mai una simulació en tres dimensions I, per tant, podríem dir que això obre una mica la porta a quina serà la tendència en els anys propers. Bé, porto aproximadament 15-20 anys treballant amb el tema de les explosions de noves I és un tema que, diguem, podríem dir, té l'arrel amb un tipus de pensament o una idea que em va impressionar de jovenet. No? Els éssers humans, una forma de vida formada per aquests mateixos àtoms que s'han produït de manera explosiva a l'interior de les estrelles, cert dia es desperta, evoluciona I arriba a la conclusió de que vol estudiar realment on s'han originat els propis àtoms que formen el cos humà. No? Crec que és una idea força atractiva perquè, diguem, en certa manera et posa en connexió amb la resta de l'univers.